El 2020 s'ha celebrat la 9a edició del Festival de Jocs DAO Barcelona, una edició especial que, a causa de la pandèmia, ha tingut lloc de manera virtual. Ens ho explica Oriol Comas, director del festival. Vam intentar fins a l'últim moment que DAO Barcelona es pogués celebrar a Fabra i Coats com cada any. No va ser possible. Em costa reconèixer un efecte beneficiós a la pandèmia, però n'hi ha un. El lloc web de DAO Barcelona, que fins ara era un mer acompanyant del festival, a partir d'ara serà una eina molt potent també per jugar. De març a maig vam aprendre o vam reaprendre que jugar és una de les coses que podem fer en família. I vam descobrir, milers de famílies van descobrir que jugar és aquesta gran activitat que es pot fer. Enguany cal destacar l'entrevista a Klaus Teuber, un dels referents del món del joc i creador del Catan. Klaus Teuber l'havíem convidat abans del festival i no havia vingut. Jo crec que no li agrada viatjar. Tant se val. Aquest any era el nostre convidat d'honor. Com es va traduir això? Es va traduir en una llarga entrevista que li va fer en Màrius Serra, on dos creadors parlen durant 1 hora i 2 quarts de llibres, de jocs i de cultura. Per mi, una entrevista interessantíssima que val la pena empassar-se-la de punta a punta. El Klaus Teuber va tenir l'amabilitat de fer-la en anglès, ell és alemany, però està subtitulada en català, en castellà i en anglès. Per tant, jo crec que quedarà com una de les millors entrevistes a Klaus Teuber. Al web daubarcelona.cat es poden veure vídeos i podcasts amb novetats de jocs, presentacions d'editors i creadors, jocs interactius, recursos per a docents i els tradicionals premis al millor autor de l'any, millor autor novell i a una vida dedicada al joc.